S'ha estrenat una paret mitgera rehabilitada i transformada en una nova façana verda. Es troba a la Rambla del Poblenou, just a tocar del carrer de Pere IV. La intervenció ha convertit aquesta superfície en una paret plana, en la qual s'ha construït una jardinera vertical. S'hi han plantat diferents espècies vegetals enfiladisses. A la part més alta s'hi han instal·lat nius per a ocells protegits, com ara els ballesters i els falsillots. També s'han obert diferents finestres al llarg de la mitgera. L'obra ha estat promoguda per l'Institut Municipal del Paisatge Urbà.